dintre d'aquest, diguem-ne, patrimoni de Canovelles, certament que el Santuari de Badulla és un element important a tenir present. Important en la mesura que es tracta del reflex d'una banda de la religiositat popular, d'altra banda del fet de la presència dels dominics de Santa Caterina en aquest santuari, en aquesta església de Badulla. Per tant, podríem dir que és un element, diguem-ne, important, segur que important, per a aquell Canovelles a partir del segle XIII, segle XIV, i important pel fet també que aquest és un santuari que acull devoció d'un espai bastant més ampli i per tant que ens consta que hi havia devoció dels pobles del voltant a Badulla. Clar, i el santuari està situat en el terme de Canovelles, per tant, en aquest sentit, diguem-ne, un santuari que d'alguna manera traspassa el que en podríem dir l'abast de la simbologia i de la sensibilitat del que era el poble de Canovelles. L'evolució econòmica de Canovelles és, de fet, un dels elements que ens ajuden també a comprendre alguns d'aquests canvis que es produeixen. I en aquest sentit, Canovelles no es diferencia del que succeeix a la resta de Catalunya, és a dir, Canovelles no tindrà mai un creixement demogràfic important, així i tot, el segle XVI és un segle en el que Canovelles creix demogràficament, almenys a la segona meitat del segle. En el segle XVII sabem que es perd també població i té un creixement relativament significatiu en el segle XVIII. Per tant, el mateix que succeeix pràcticament arreu del país. Hi ha la dissort que Canovelles no disposa d'arxiu parroquial i, per tant, no podem tenir unes dades més precises en aquest sentit. Però sí que per altra documentació ens hem pogut adonar que, efectivament, almenys si mirem fogatges i mirem els censos del segle XVIII, doncs que la tendència seria aquesta. Una de les coses que sobresurten quan s'estudia la història de Canovelles des de l'època medieval i sobretot a l'època moderna és efectivament un nombre de molins considerable. És veritat que pot semblar singular, en alguna mesura ho és, però voldria recordar que un poble del Moianès, Castellcir, amb un espai relativament reduït o més reduït fins i tot de Canovelles, tenia un nombre de molins gairebé equivalent. Per tant, el fet que ens trobem a Canovelles amb uns quants molins, sobretot 3, després 4 almenys, indiquen bàsicament potser dues coses. D'una banda, sens dubte, que el conreu del cereal, perquè en principi són molins fariners, el conreu del cereal és un conreu bàsic, sabem que aquesta era la base de l'alimentació de la població, almenys de les classes populars, per tant això no és estrany. Segona cosa, sabem que és un lloc, que és un poble que aprofita bé l'aigua i quan diem aprofita bé l'aigua vol dir que el fet que hi hagin 3 molins, per exemple, relativament propers els uns als altres, hem d'entendre que aquests molins poden funcionar en la mesura que disposen d'una bassa plena i que mentre fa una molinada al molí de més al nord, no la pot fer el del mig o la de més avall. És a dir, que els molins que estan situats dintre d'un mateix, el contínuum d'un mateix rec, aquests molins es refien, necessiten l'aigua que acaba una molinada, omplen la bassa següent. Tenim present que el congost no baixa a la mateixa quantitat d'aigua de manera regular durant tot l'any. Per tant, el fet que n'hi hagin forces, d'alguna manera vol dir un màxim aprofitament de l'aigua, i d'altra banda, evidentment, sí, la possibilitat que hi ha, diguem-ne, un conreu de cereal també prou nombrós. L'altra cosa és, i això no tenim dades per poder-ho explicar prou bé, diguem-ne, com els senyors en els moments que Canovelles era domini senyorial, com els senyors controlaven aquests molins, un element que era molt propi dels senyors.
Un dels elements arquitectònics i del paisatge històric de Canovelles més significatius, sens dubte, són les masies. Per la tipologia d'aquestes masies, la major part les podem situar entre el segle XVI i el segle XVIII. És a dir, moltes d'elles serien del segle XVI. Quan diem serien del segle XVI no vol dir que no hi hagués una construcció prèvia, sinó que la imatge que ens ha arribat, les restes que ens han arribat ara, majoritàriament són del segle XVI. Algunes són del segle XVII, i aquí sí que és important veure que en aquest segle XVII, com succeeix en altres indrets del Vallès i en altres indrets de Catalunya, a la segona meitat del segle XVII, més aviat a l'últim quart del segle XVII, ens trobem amb elements, diguem-ne, que identifiquen fins i tot cronològicament aquesta construcció o renovació o restauració. És a dir, Canovelles també participa d'aquest redrés de finals del segle XVII. La major part serien d'aquesta època i, evidentment, algunes són del segle XVIII. Aquestes que són alguna poca n'hi ha de planta quadrangular i aquestes coses doncs serien del XVIII. Un dels elements arquitectònics i del paisatge històric de Canovelles més significatius, sens dubte, són les masies. Per la tipologia d'aquestes masies, la major part les podem situar entre el segle XVI i el segle XVIII. És a dir, moltes d'elles serien del segle XVI. Quan diem serien del segle XVI no vol dir que no hi hagués una construcció prèvia, sinó que la imatge que ens ha arribat, les restes que ens han arribat ara, majoritàriament són del segle XVI. Algunes són del segle XVII, i aquí sí que és important veure que en aquest segle XVII, com succeeix en altres indrets del Vallès i en altres indrets de Catalunya, a la segona meitat del segle XVII, més aviat a l'últim quart del segle XVII, ens trobem amb elements, diguem-ne, que identifiquen fins i tot cronològicament aquesta construcció o renovació o restauració. És a dir, Canovelles també participa d'aquest redrés de finals del segle XVII. La major part serien d'aquesta època i, evidentment, algunes són del segle XVIII. Aquestes que són alguna poca n'hi ha de planta quadrangular i aquestes coses doncs serien del XVIII.